el percentatge de supervivència del càncer de mama en estadi 1 és del 98%, però quan aquest arriba a l'estadi 4, els números baixen fins a un 24%. Aquestes dades no fan més que reflectir el que ja sabem, que és la importància de descobrir noves tècniques de diagnòstic que ens permetin detectar el càncer de mama quan més aviat millor. Per sort, la popularitat de les intel·ligències artificials ha crescut exponencialment durant aquests últims anys. Tant és així que ha arribat fins i tot al camp de la biomedicina, com és el cas del que us vull parlar avui, l'algoritme Mirai. Gràcies a aquesta intel·ligència, podem arribar a detectar el càncer de mama fins a 5 anys abans de que el tumor es comenci a desenvolupar. Però, per tal que aquesta IA pugui detectar el tumor, necessita seguir una sèrie de passos. Anem a veure com funciona. Primer de tot, necessita tenir referències d'on detectar els patrons que presenta el càncer de mama, que els agafa de mamografies de la zona afectada abans i després del diagnòstic del càncer d'altres pacients que han patit la mateixa malaltia. Un cop té una base de dades lo suficientment gran com per començar a predir patrons, se li proporciona la imatge de la mamografia que es vol estudiar, i aquesta passa a través d'un procés que s'anomena codificació d'imatge. Cada representació de la imatge, així com l'orientació d'aquesta, s'agrega amb les altres imatges d'altres punts de vista per obtenir una representació de tota la mamografia. Amb la mamografia, es prediuen els factors de risc tradicionals d'un pacient mitjançant el model de Tyrer-Cuzick, analitzant l'edat, el pes i els factors hormonals. Finalment, amb aquesta informació, l'algoritme prediu el risc d'un pacient a patir càncer de mama durant els propers 5 anys. A més, aquest software actua com una mena de cervell que és capaç d'aprendre a mesura que funciona. Per tant, encara té capacitat de millora i de detectar el càncer de mama amb encara més antelació. Tot i que el model actual de Mirai no mira cap dels resultats d'imatge anteriors del pacient, els canvis en la imatge al llarg del temps contenen una gran quantitat d'informació. En el futur, l'equip darrere d'aquesta intel·ligència pretén crear mètodes que puguin utilitzar eficaçment l'historial complet d'imatges d'un pacient. L'objectiu d'aquest vídeo és el de divulgar aquest nou mètode dins del camp de la biomedicina per tal que s'intenti aplicar a molts més hospitals, ja que així, amb una simple prova no invasiva, podríem determinar amb certesa si aquest pacient presenta o no càncer de mama, salvant així moltes vides.